Aquest diumenge culmina el procés que s'ha engegat en prop de 170 municipis catalans per celebrar una consulta popular per la independència de Catalunya. A Vilafranca ja han votat anticipadament prop d'un miler de persones i la Comissió Vilafranca Decideix, que està organitzant el desenvolupament de la jornada, espera una alta participació aquest 13D. Ahir al Teatre Municipal Cal Bolet tenia lloc un altre acte en favor del sí a la consulta. La comissió 11 de setembre va portar representants de diversos moviments que demanen el vot afirmatiu al referèndum. El regidor de la CUP, Xavier Navarro, era una de les persones que intervenia i ho feia destacant que la ciutadania ha agafat les regnes d'una situació que els partits polítics no han controlat. En realitat nosaltres creiem que aquest pas ja hauria d'haver estat fet per la ciutadania fa temps. Els partits polítics han deixat de banda la ciutadania i no han estat capaços de portar aquest missatge a lloc on pertocava, en el nostre cas al Parlament de Catalunya, en tot cas a l'estat espanyol, i hem vist com aquesta sèrie de partits han jugat amb aquest estatut que s'ha demostrat una vegada més, com nosaltres ja fa anys que estem dient, que és un estatut que no serveix per res, que ens vincula contínuament a Espanya i més que vincular-nos ens subjuga a Espanya. Per tant, és molt important que aquesta societat civil s'hagi organitzat per dir-li als partits polítics que ja n'hi ha prou i que ara és l'hora de decidir, és l'hora de l'autodeterminació. Des de Sobirania i Progrés, l'economista Elisenda Pelusier comentava que hi ha molt bones sensacions d'entrada per com ha funcionat la campanya. D'entrada, només aquest procés, el fet que hagi mobilitzat tanta gent, des de baix cap a dalt, de partits polítics diferents, gent que no milita enlloc, que s'han posat a treballar plegats i de manera totalment voluntària i gratuïta per una cosa tan democràtica com és organitzar una votació, un referèndum sobre el dret de decidir, per decidir el futur col·lectiu del seu poble, ja és un èxit. També des de Reagrupament, Ruth Carandell explicava que tot plegat ha sorgit del cansament de la gent i destacava que aquest 13 de desembre serà un dia històric. És un moment històric, sobretot, penso, perquè la gent ha agafat el protagonisme i no ha esperat que li donin les coses fetes, sinó que per pròpia iniciativa ha decidit que vol treballar pel seu futur i per aprofundir també en els mecanismes de la democràcia. Per la seva part, Carme Forcadell, de la Plataforma pel Dret a Decidir, insistia en la plena legalitat i legitimitat de la consulta i exposava que hi hauria d'haver un abans i un després d'aquests referèndums. I que, per tant, el poble de Catalunya exercirà el dret i arrossegarà a que els partits polítics es plantegen moltes coses, perquè hi ha una societat que va per endavant i que els partits polítics, si no es volen quedar enrere i volen tenir el vot de totes aquestes persones, doncs hauran de fer un canvi. Finalment intervenia Víctor Tarradellas, de la Plataforma per la Sobirania, que insistia en les raons que han provocat la consulta i en el fet que Catalunya ha de començar a caminar sola per solucionar els seus problemes. Perquè el que sí que hem pogut comprovar és que el catalanisme polític en un moment determinat ha estat capaç de posar l'estat espanyol a un nivell de benestar a nivells europeus. El que sí que no han pogut canviar, i això és gairebé impossible que es canvi, és la mentalitat d'aquest poble. Espanya no canviarà. Nosaltres hem fet una feina que alguns poden dir que no calia fer-la i uns altres poden dir que sí. El que sí està clar és que a partir d'ara nosaltres hem d'anar caminant sols cap a un horitzó de gestió de nosaltres mateixos. La jornada d'aquest diumenge començarà a les 9 del matí i acabarà a les 8 del vespre. Les meses electorals estaran situades a Cal Figuerot, a Cal Noi, al Casal, al Centre Excursionista del Penedès, a la Fura, al 3 de 8, al carrer Espirall 58 Baixos i a la Rambla de la Girada número 24. Vilafranca Decideix, per tal d'amenitzar la jornada del referèndum sobre la independència, organitza diversos actes de caire festiu, com una cercavila de grallers, un espectacle de pallassos i una actuació musical. Pel que fa al seguiment informatiu, Ràdio Vilafranca i Penedès Televisió oferiran un programa especial per explicar els resultats de la consulta tan bon punt s'hagin comptat els vots. L'especial està previst entorn a les 10 de la nit. L'alcalde de Vilafranca, Pere Regull, també s'ha volgut pronunciar sobre la jornada que viurà la vila aquest diumenge. Regull ha demanat que el 13D es visqui en un bon ambient i amb la màxima participació. Per tant, jo invito a disfrutar d'aquest diumenge, a disfrutar d'aquesta diada, a que la gent vagi a votar, que després se'n vagi a la fira aquesta medieval que hi ha, que després se'n vagi a la rítmica, que vagi a totes les coses que es fan de la marató de la TV3 i tal, però que, home, que ho entenguem com una gran diada festiva, amb civisme i que tothom expressi la seva voluntat i la seva decisió, que ja dic que ha de ser lliure i que pot ser que sí o que no, però que l'expressi. L'alcalde considera que la participació ciutadana s'ha de demostrar en un esdeveniment com aquest i que ningú s'ha de sentir coaccionat per exercir el seu vot a favor o en contra.